cantar perquè em fa feliç. Em sento alegre cantant i em sento com si estigués en un concert. Jo quan escolto rock, canto rock. Avui a la nit estigues atent, el ràpid al llit, et dic el perquè. Soc de Bolívia, Santa Claus és de la ciutat en anglès. Cantarem la cançó del Pessebre. Noé Quimfet, que és de Provença. Crec que Fum Fum Fum. I la d'Aguinaldo, que és la de Galícia. Et veu mentre somnies, sap quan estàs despert. Per nosaltres anar a cantar a la Sagrada Família és una il·lusió molt gran, perquè estem acostumats a fer concerts aquí dins de l'escola i poder obrir-nos a la ciutat doncs, és una gran oportunitat. És una oportunitat de poder gaudir més enllà del seu dia a dia l'experiència de cantar i de cantar amb coral i de cantar amb família. Estan molt contents i tenen moltes ganes de fer-ho. Tot és també, però trobar-nos aquell dia, en aquell moment, a veure com ens en sortim. Quan els hi vam dir, home, normalment la reacció és una cara de meravellats, no? La Sagrada Família, És impressionant, és un lloc superbonic, molt especial, que a més fa Nadal. A mi cantar a la Sagrada Família m'ha fet molta il·lusió. Estic contenta, però tinc una mica de vergonya perquè és davant de la Sagrada Família i hi ha molta gent. Jo vaig fer com una mica així perquè tenia vergonya de cantar amb tots els altres nens que ens veiessin. Sempre estic acostumat a fer les Nadales tot tancat aquí, però ara això ja és a l'aire lliure, en un lloc de Barcelona, important. Jo mai he vist la Sagrada Família. Jo no he anat llavors vull veure com és per dintre. I jo també perquè dintre segur que és molt xulo.